he acompanyat els meus pares a deixar els medicaments que ja no necessiten. I sabeu per què? Perquè estan més actius. I el fet d'estar més actiu, a vegades el que provoca és deixar de prendre medicaments. Vinga, va, que comencem. Anem a activar els nostres laterals. Ho podem fer drets o asseguts, però aquest cop ho farem asseguts. Mireu, agafarem una cadira, ens col·locarem a la punta de la cadira amb el cos ben recte i simplement el que farem serà, amb les nostres mans, acariciarem les potes de la nostra cadira. Què us sembla? Esteu preparats? Jo em preparo i ho farem 10 vegades a cada costat. Vinga, va, que comencem. Els peus a l'alçada dels malucs, l'obertura, sí? I anem a acariciar aquesta cadira. Vaig cap a un costat, intento baixar el màxim possible i torno a pujar. Sí? Passo pel mig, torno a créixer, com si m'estiressin d'un fil, i vaig cap a l'altre costat. Sí? Hem dit que faríem aproximadament unes 10 vegades a cada costat. Vinga, anem per la primera. Perfecte. Acaricio aquesta cadira i pujo. Torno a créixer. Agafo aire, i al treure, doblego, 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 doblego i torno. Intentem que l'esquena no vagi molt endavant, sinó que sigui com si ens estiressin dels cabells, d'acord? Sí? Llavors l'esquena recta i baixem. Vinga, la cadira. Que arribo aquí, perfecte. Que només arribo aquí, ens quedem aquí. Que arribo una mica més avall, doncs una mica més avall. Agafo aire, trec, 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 cap a l'altre costat i em quedo. Vinga, torno a agafar aire, passo pel mig, trec, torno a agafar. Vinga, acariciem aquesta pota. Vinga, intentem que l'esquena no tiri endavant, em quedo aquí. Podem acompanyar també la mirada del moviment, sí? Agafo aire. Han dit que ho faríem 10 vegades per cada costat, però ho deixarem en 8, sí? En deixarem en 8. Si pots fer-ne 10, fas 10, eh? Vinga, va, baixo, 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 baixo. Agafo aire. Fem l'última? Vinga, va, fem l'última. Baixo, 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 baixo. I pugem. I ara podem relaxar-nos una miqueta. Ens esperem dues sèries més. Anem a treballar la flexió de genoll. Molt senzill. Ens col·locarem darrere, perquè així ens ajudarà en l'equilibri, i simplement ens recolzarem amb els palmells de les mans, obrirem les cames a l'alçada dels malucs, i mirant cap endavant, el que farem és portar el taló cap al cul. Cadascú on pugui. Cadascú on pugui, que ja sé que a vegades amb l'edat ens costa una miqueta més. Doncs vinga, ben rectes, ja ho sabeu. Les espatlles en galera, ben a baix, mirant endavant, traient pit, i simplement, doncs vinga, flexiona. Una vegada, i quan baixo, ho baixo lentament. I ho farem 8 vegades a cada costat. En portem una, eh? Aquesta ja valia. Vinga, i dues. Que pujo i em quedo aquí? Doncs perfecte. Que puc pujar una miqueta més? Vinga. Que puc arribar fins al cul, al taló? Doncs millor que millor. Però ho hem d'anar practicant. Ja veureu que si ho aneu practicant, cada vegada podreu pujar més aquest peu. Penseu que és un treball de flexió de genoll, eh? Sí? No me'l feu ràpid. Vinga, va, última. I ràpidament, sí? Tornem a col·locar-nos bé i canviem de cama. Sí? Comptem 1, 2, 3 al baixar i recolzem. Els més valents i valentes, si voleu, no cal que el peu toqui a terra. Això dependrà de la nostra estabilitat, sí? Com podeu veure, ara ho estic fent sense que toqui el peu a terra, sí? O només la punta. I si necessitem, doncs ho recolzem tot.